Jo sóc l'Aleix Espona, el ponent de davant, ens acompanya el Marc, que és el proper gran cas d'èxit que veureu a Catalunya en temes d'aixecament de capital i de rondes de finançament del sector agrícola. Marc, si vols, presenta't primer una mica i ens expliques la història que has tingut. Gràcies per convidar-nos. Jo sóc el Marc, sóc un dels fundadors de Minorix, que és la companyia que estem aquí al Tecnocampus. A Minorix ens dediquem a buscar tractaments per malalties minoritàries, malalties rares, malalties que sobretot afecten nens, malalties greus, moltes capacitats, per les quals majoritàriament no hi ha tractament avui en dia. I nosaltres seguim una sèrie d'estratègies per buscar nous fàrmacs per a aquestes malalties. Bueno, això que ens defineixi com un cas d'èxit, fa una mica de gràcia, en certa manera, però és un èxit relatiu. Nosaltres el que hem fet és aconseguir aixecar capital, cosa que no ens ha estat fàcil. Sí, és un èxit. Per tant, per nosaltres també és un èxit, no? Però realment l'èxit que nosaltres busquem és aconseguir desenvolupar un tractament. Això serà un cas d'èxit per nosaltres i és quan acceptarem més aquesta definició, no? Però, com he dit això, encantat de compartir amb vosaltres com ha anat aquest procés de buscar finançament de diferents fonts i com ens hem fet. Com està aquest procés? Perquè la gent moltes vegades té la percepció que són processos llargs, complicats, tediosos, personalment estressants. Com l'has viscut tu? És el més complicat que has trobat? És el més fàcil que t'has trobat aquest procés? Què destacaries com a positiu? Sí, ha sigut més llarg del que volíem o del que havíem previst. Probablement ens ha costat el doble de temps. Vam començar el maig de l'any passat, quasi fa un any. I ens ha costat això, el doble de temps, tot i que també m'ha costat el doble de diners del que havíem previst. Per tant, malament. Al final, és un final feliç, no?, en aquest sentit. Però el maig, ara fa un any, segur que recordeu la situació que estava a Espanya, concretament, que si sortim de l'euro, no sortim de l'euro, diners que s'anaven tots cap enfora d'Espanya. Ens vam trobar just en el moment que nosaltres començàvem a aixecar capital, la situació que el perfil d'inversor que buscàvem, que era el que es coneix com a business angel, doncs clar, no estava com per invertir en un sector d'alt risc com és la biotech, no?, que és un dels sectors de més risc que hi ha per invertir. I això ens va, doncs clar, ens vam trobar que no, en el moment que no encaixava el moment de buscar els diners en la situació del país. Per sort vam aconseguir trobar fons d'altres diferents ajuts que ens van ajudar a acabar de construir un projecte més sòlid. Els projectes van avançant a bon ritme. Fons tipo ENISA. Sí, exacte. Fons d'ENISA ja el teníem. Fons que un cas d'impacto, fons també d'acció, diferents fons. I això combinat amb uns projectes que anaven avançant a bon ritme i que des de la sector expert del camp tenia un bon feedback. Això ens va permetre poder saltar el que era l'etapa de Business Angels, tot i que han entrat alguns Business Angels d'aquesta ronda, de banc, això es veu bé. La major part del gruix dels inversors són capital risc, que no comptàvem que entressin en aquest estadi. Llavors aquesta convenció al final ens ha permès saltar-nos una mica una etapa que teníem previst. És interessant, és a dir, ara tens una mica els dos exemples d'inversió, que són els aportadors. Inversió per Business Angels, per una banda, i la inversió per capital risc, per l'altra banda, no? Més enllà dels fons públics o no públics que s'hi pot aixecar, però les altres, etc. Quina diferència creus que hi ha entre els dos? Què t'aporten uns? Què t'aporten l'altre? Bueno, la raó que nosaltres busquéssim el Business Angel d'aquell moment era dos raons. Una era el rang d'inversió que creiem que s'adaptava més bé a aquest perfil d'inversor. Sobretot amb la xifra inicial que havíem previst. I la segona era que per un estadi primerenc d'una companyia, com som nosaltres, ens vam fundar a final del 2011, o sigui que fa 4 dies que estem, el Business Angel dona més llibertat de moviments. És un inversor que a la nostra experiència es basa molt més amb la confiança que li transmet el projecte, la confiança personal que li transmets tu, i vol tenir la sensació que està invertint en algú que li pot generar un rendiment, però que li genera també una satisfacció personal invertint en allò, no? I per tant, et dona molt més marge de maniobra perquè, com a expert d'allò que estàs fent, doncs facis el que hagis de fer. El capital risc és bastant diferent. Busca coses diferents, des d'un punt de vista del tipus de projecte en el qual inverteix.
molt més especialitzat, per tant també sap molt, molt millor el camp on estan invertint i per tant des de vista de les oportunitats on entra s'ho mira des d'una perspectiva diferent, però també des del dia a dia canvia també molt, perquè poder els demana una llista molt llarga de bueno, que ells anomenen matèries reservades, per exemple, no? Que fas el contracte d'inversió i per molts percentatges que hi hagin i qui tingui les majories, al final hi ha tota una sèrie de clàusules que diuen aquest punt necessita el nostre vot positiu, si no, no ho pots fer. I al final vol dir que ja tens una relació ja molt més propera, molt més estreta i estàs molt més lligat, entre cometes, però al mateix temps també t'aporten una visibilitat, una xarxa de contactes, és un primer pas per fer un salt internacional molt més factible, no? Per tant, és una balança. Nosaltres, el nostre camp és l'únic camí pràcticament que hi ha i per tant ja l'acceptem des del principi, no ens genera un problema això. A altres sectors potser algú li podria generar més problemes al tenir canviar de vida. Podem contestar una mica a les inversions, és a dir, si seguir exactament de bones les rondes, si les pot dir, és a dir, mira, més o menys amb els inversors privats hem aixecat entre la banda que està entre els... Això no ens ho deixen dir els inversors privats. Diuen que això no deixen els detalls en aquests temes. Molt bé, molt bé. I escolta, i ara què? És a dir, jo entenc que estem parlant de perfils d'inversió diferents, s'han de gestionar expectatives diferents i que després això ha de ser un procés que comença i mai acaba. Tu has de dirigir la meva companyia de l'altra banda. Sí, bueno, a veure, els diners que hem aixecat en realitat doncs, durant 4 dies, vull dir que d'aquí molt pocs mesos, i de fet ja ho hem anat preparant tot aquest temps, ja hem d'anar a buscar més capital, sobretot si els projectes van bé, dura poc, perquè el que té els projectes de biotecnologia és que al principi els costos bueno, són cars, comparats amb altres sectors, però assumibles, però si la cosa va anant bé és d'anar saltant d'estadi i és quan les inversions ja comencen a ser molt significatives, no? Hem d'afegir zeros al capital que estem aixecant ara, que hem aixecat ara. I per tant, això has d'anar a una ronda, pràcticament sí o sí, una ronda internacional. Com a mínim que algun dels inversors sigui internacional. Per això necessites que t'acompanyi algun inversor local, perquè si no és molt quasi impossible que un inversor en capital risc exterior inverteixi aquí si els d'aquí no t'acompanyen. I com que aquí n'hi ha 4, en el nostre camp la llista se t'acaba molt ràpid. Per això no ja tenim 2, per tant, en aquest sentit tenim un bon primer pas fet, però tampoc no t'assegura l'èxit. No? I el que és important ara és anar cuidant aquesta red de contactes que hem fet amb capital a l'exterior, que ja els interessa el projecte, que l'estan seguint i que al final, igual que ens vam fer el Caixa Invest Ready, per molt que els interessa el projecte no inverteixen el primer dia. No, diuen, bueno, sí, seguim-lo, mirem-lo. I el que estan fent és seguir el projecte. Diuen, aquesta gent, vale, molt bé, té això que és interessant, però això que diuen que faran, després ho fan? O ho diuen i després no fan? No tenen... És una mica qüestió de credibilitat, no? Diuen, bueno, tu dius que fas això. Cap de 6 mesos, has fet el que m'havies dit? Sí, ja, bueno, el projecte és interessant, però mira, aquesta gent fa més o menys el que diuen, tenen credibilitat, no? I això és condició indispensable, no és suficient, però és indispensable. I amb això estem, no? Però bueno, una font és aquesta, una altra font és acords amb altres companyies especialitzades amb més capacitat que la nostra, amb capacitat d'arribar al mercat, que poguessin dir, doncs anem a buscar acords de col·laboració en els projectes que estan anant millor i en allà doncs, també pot ser una font d'ingressos alternativa que també permet avançar. Estem, diguéssim, avançant en aquests dos possibles, aquests dos escenaris. Què tan a les negociacions, què t'han demanat a canvi? Què t'han demanat als inversors? Quines contrapartacions t'han demanat? Bueno, i el capital risc i les contrapartacions? Accions, això òbviament, no? Aquí diguéssim que tots els que han entrat en aquesta ronda estan en una situació igual, no hi ha cap diferència entre el preu que ha pagat el Business Angels per entrar a la companyia o el que han pagat els inversors de capital risc, això tothom està igualat. Ningú té un plus per fer-te ser més guapo i més lleig, això tothom està igual. Ara, el que hem demanat uns és tenir capacitat de decisió dins la companyia, participar en el Consell d'Administració, això ho ha demanat el capital risc, amb una sèrie de condicions, de dir, bueno, condicions sobre les quals nosaltres
l'hem poder decidir, o que sense el nostre vot tampoc no es pot fer. O sigui, al final és una qüestió de posar-se d'acord, però sense ells tampoc no pots fer. O sigui, al final les estats són molt més agressius a la gestió. Sí, i després tota la llista de clàusules que et posen, no? de rastre, de promoció, totes aquestes coses que tot el que té risc, bueno, és la seva manera de... I al revés, i tu, quan vas a buscar inversors privats, és a dir, tant inversors privats com capital risc, capital risc ja hem vist que té una vida molt més professionalitzada, per tant més verticalitzada, per tant més clars que et pot aportar, no? És una patada cap a mi molt, molt clara. No? Què esperaves que t'aportés més enllà de 4 euros a un inversor privat? Bueno, primer, coneixement del sector, això és la gran avantatge del capital risc, o d'alguns business angels especialitzats, que n'hi ha alguns, no del nostre cas, en aquest cas, no? Però sí que hi ha business angels que són del sector biotech i per tant aquesta meta va aportar coneixement, contactes, però això és el principal que t'aporta, jo diria, el capital risc. També t'ajuden a estructurar la companyia d'una forma molt més sòlida, tot i que nosaltres això ho hem fet a tots els nivells, legal, comptable, tots, des del principi ho he intentat ja fer-ho molt ben estructurat per anar creixent, diguem, ordenadament, però és que posa una nova capa, no? de com gestionar-ho tot. La gestió de la propietat intel·lectual també és molt important, això també ens saben molt bé com s'ha de fer, però també aporten un valor. I això és necessari per després poder fer una altra sala. No? Això és el... Després també aporta molta visibilitat, però això és una cosa que ja... pot ser un avantatge a següents rondes i capacitat d'acompanyament, que això també és fonamental, no? Que nosaltres no deixa de poder ser projecte que realment va bé i no és el moment adequat que entri un nou inversor o t'està costant trobar un nou inversor perquè et demanen, això és per sempre, dir, bueno, sí, això és fantàstic, però vull aquest nou resultat, i aquest resultat, dic, bueno, això també és molt xulo, però si poguessis fer aquell experiment addicional, així estàs sempre, no? Pues, a vegades no arribes a aquell punt que t'està demanant algú per entrar, i si tens inversors que poden posar el capital necessari per fer això, és un gran avantatge, perquè saps que tenen aquesta capacitat de fer. Si de la cosa no va bé, diran, molt bé, no posem res. Escolta, aprofiteu, podem fer una ronda de preguntes. No has parlat, o sincerament, no us plantegeu en cap moment sortir a borsa, un mercat alternatiu bursàtil, per exemple? Estan els possibles plans de sortida, que es diu, els inversors, la capital és sobretot, que volen tenir una sortida clara, doncs és lògic, com ells inverteixen. Tenen els seus fons tenen un temps de vida i ells han de recuperar un inversor, i tenen els inversors que els han deixat en ells diners perquè els inverteixen, i per tant, allò dels dividends, doncs que no els disfruten els números, no, han de sortir de la companyia. O es ven la companyia sencera, o es ven la seva part, o es va a una... Llavors, encara mateix no és l'escenari predominant, però és que d'aquí 5 anys, que és quan és la nostra finestra de sortida, o la finestra de sortida dels inversors, potser és un moment més propici. Per tant, està, és una de les possibilitats, no es pescar, però no és tampoc. L'objectiu a curt termini no és... No, a curt termini segur que no és, però és una possibilitat de sortida que avui en dia no seria la més probable, però d'aquí 5 anys no sé si no serà. El capital que heu aixecat, que no ho sé, amb 200 milions o 5, nosaltres som una empresa que suposo que aneu per les fases aquestes. Passeu passejos normals, després passeu passejos clínics i de més, no? Això és el que costa pujar tant. Els inversors, sobretot capital risc, són més exhaustius. És el que us han demanat per quan se us acabin aquests calés, per dintre de 12, 15, 18 mesos, quines fites us han demanat que heu d'haver aconseguit per tal de poder demanar més? Sí, ells quan ens anim... Nosaltres estem a la fase 1, fase 2, és quan ja estàs en estudis en humans. Amb els diners que hem aixecat no podries fer pràcticament res. I nosaltres estem a l'etapa prèvia, que és l'identificació d'aquell compost, aquell producte actiu que pot anar en estudis en humans. I els diners que hem aixecat ens han de servir per arribar a la identificació d'aquest producte. Una de les coses que fa el capital risc quan inverteix és dir, bueno, tu estàs demanant tants diners, aquests diners, on arribes amb això, no? Arribes a un punt que hi ha un canvi de valor important, perquè si no, o demanes més o tens altres fonts de recursos que et permetin anar fins allà, si no,
ells han de veure clar que amb allò tu arribes a algun punt on hi ha un canvi de valor, perquè si entra una nova inversió, ells hagin valoritzat ja la seva i el tema és de com es diluiran a la seva rota, que tot sigui per ells acceptable. Per tant, en el nostre cas, el punt aquest que hem d'arribar és a tenir productes que siguin prou bons per entrar en estudi de nou. Estem en productes que pinten bé, però s'han d'optimitzar, per acabar de fer de clau. Una pregunta més? Bueno, moltes gràcies. Vosaltres.